Prepara't per la pràctica de Yoga Nidra, una tècnica de consciència, percepció, regeneració, reparació i relaxació profunda. Estira't en Shavasana, en la postura inert, panxa en l'aire, amb el cap cap aquí on estic col·locada. A l'estirar-te, sigues conscient de la teva alineació. Alinea el cap amb la columna, amb la pelvis, amb les cames. Comprova que tot el teu cos estigui alineat. Alinea el nas amb el melic. Entra la barbeta cap endins. Col·loca els palmells de les mans cap al cel, col·locades a la distància d'un pam del teu cos. I separa els peus també a l'amplada del teu cos. Si t'és còmode, que no quedin més amples del teu cos. Ara sigues conscient del contacte del teu cos amb el terra. El contacte del cap amb el terra. El contacte de les espatlles amb el terra, espatlla dreta, espatlla esquerra. Sigues conscient del contacte de tot el braç dret i el dors de la mà dreta amb el terra. Consciència del braç esquerre i el dors de la mà esquerra en contacte amb el terra. Ara sigues conscient del contacte de tota l'esquena amb el terra i de les parts de la columna vertebral que toquen el terra i les que no toquen. Vas resseguint amb la consciència interna. Sent el contacte amb el terra de la natja dreta, de la natja esquerra. El contacte amb el terra de tota la cama dreta i el taló dret. El contacte amb el terra de tota la cama esquerra i el taló esquerre. Afluixa totes les tensions ajudant-te de la respiració. Inspirant, l'energia vital s'expandeix i entra dins teu, exhalant, afluixes, relaxes, entregues. Inspirant, expandeixes, exhalant, afluixes. Ara mentalment et dius a tu mateixa, a tu mateix, amb compromís. Vaig a practicar Yoga Nidra. Em mantindré desperta, despert durant la pràctica. Em mantindré atenta, atent a les indicacions.
Ara sigues conscient de les sensacions auditives. Percep les vibracions que hi ha fora d'aquesta sala, d'aquesta habitació on practiques. Ressegueix totes les vibracions que captis, començant per les més llunyanes. I vas continuant per les que són més properes. Vas acostant el radi d'escolta de fora cap a dins d'aquesta sala, sense pensar d'on venen aquestes vibracions, si són fortes, fluixes, si t'agraden, si no, tot això deixa-ho anar i situa't en l'actitud interna de ser una antena que capta de forma natural i neutra cada vibració. Fins que arribis al so més proper, el so de la teva respiració. Percep les olors, les sensacions olfactives que t'arribin en aquest moment. I observa les sensacions dins de la teva boca, el gust, el sabor intern. Ara, permet que la vibració de mantra Om que jo diré viatgi per tot el teu cos, banyi per tot el teu cos des del cap fins als peus. Tu també la pots dir internament, mentalment. Om. La pràctica de Yoga Nidra comença ara. Porta a la consciència la teva resolució, el teu sankalpa. Sabent que sankalpa recitat, repetit a Yoga Nidra es compleix a la teva vida, repeteix ara mentalment 3 vegades el teu sankalpa amb consciència, amb confiança, amb determinació. Ara prepara't per la rotació de la consciència per les diferents parts del cos. Jo et vaig anomenant cada part del cos, tu la segueixes amb la consciència, la visualitzes i la relaxes, mentre dius mentalment el nom de cada part després de mi. Comença per la part dreta del cos. Dic gros de la mà dreta. Índex. Mig. Anular. Petit. Palmell. Dors. Canell. Avantbraç. Colze. Braç. Espatlla. Aixella. Costelles. Cintura. Maluc. Cuixa. Genoll. Panxell. Turmell. Taló. Planta. Empenya. Dit gros. Segon dit. Tercer dit. Quart dit.
Cinquè dit. Consciència de tota la part dreta del cos. Part esquerra del cos. Dit gros de la mà esquerra. Índex. Mig. Anular. Petit. Palmer. Dors. Canell. Avantbraç. Colze. Braç. Espatlla. Aixella. Costelles. Cintura. Maluc. Cuixa. Genoll. Panxell. Turmell. Taló. Planta. Empenya. Dit gros. Segon dit. Tercer dit. Quart dit. Cinquè dit. Part conscient esquerra del cos. Part de darrere del cos. Taló dret. Taló esquerre. Panxell dret. Panxell esquerre. Sota el genoll dret. Sota el genoll esquerre. Cuixa dreta. Cuixa esquerra. Natja dreta. Natja esquerra. Per baixa de l'esquena. Per mitja de l'esquena. Escàpula dreta. Escàpula esquerra. Espai entre les escàpules. Tota l'esquena. Tota la columna. Nuca. Part de darrere del cap. Coroneta del cap. Corona del cap. Consciència de tota la part de darrere del cos. Part de davant del cos. Front. Temporal dret. Temporal esquerre. Cella dreta. Cella esquerra. Entre celles. Ull dret. Ull esquerre. Orella dreta. Orella esquerra. Galta dreta. Galta esquerra. Fosa nasal dreta. Fosa nasal esquerra. Punta al nas. Llavi superior. Llavi inferior. Llengua. Barbeta. Mandíbula. Coll. Clavícula dreta. Clavícula esquerra. Espai entre les clavícules. Costat dret del pit. Costat esquerre del pit. Centre del pit. Costat dret de l'abdomen. Costat esquerre de l'abdomen. Malic. Angonal dret. Angonal esquerre. Pubis. Cuixa dreta per sobre. Cuixa esquerra per sobre. Genoll dret. Genoll esquerre. Tíbia dreta. Tíbia esquerra. Turmell dret. Turmell esquerre. Empenya del peu dret. Empenya del peu esquerre. Dits del peu dret. Dits del peu esquerre. Consciència de tota la part de davant del cos. Ara pren consciència de les parts principals del cos. Sigues conscient de tota la cama dreta, de tota la cama esquerra,
Consciència de tot el braç dret, de tot el braç esquerre. Consciència del tronc, del coll, del cap. Sigues conscient de tota la part dreta del cos, de tota la part esquerra del cos. Consciència de la part de davant del cos, de la part de darrere del cos. Sigues conscient de tot el cos, tot el cos, tot el cos. Ara observa la respiració. La respiració a través del nas. Cada cop que inspires i exhales, l'aire va entrant i sortint a través del nas. Imagina que l'aire entra per la fosa nasal dreta a l'inspirar i a l'exhalar surt per la fosa nasal. Primer per l'esquerra, exhalant després per la dreta. Inspirant per la dreta i exhalant per l'esquerra. Ves respirant i prenent consciència de la respiració alternada mental. Inspirant, l'aire entra per l'esquerra, exhalant surt per la dreta, inspirant torna a entrar per la dreta i exhalant surt per l'esquerra. I així vas fent la pràctica de la respiració mental alternada. Consciència, desperta, aquí i ara comptant també les respiracions. Mentalment, de 27 fins a 1. Inspirant, l'aire entra per l'esquerra 27, exhalant surt per la dreta 27. Inspirant entra per la dreta 26, exhalant surt per l'esquerra 26. Inspirant entra per l'esquerra 25, exhalant surt per la dreta 25. Inspirant entra per la dreta 24, exhalant surt per l'esquerra 24. Ves realitzant la respiració alternada comptant mentalment. Si et descomptes, tornes a començar des de 27 i si arribes a 1, tornes a començar des de 27 també. Vas inspirant i exhalant de forma alternada mentre comptes cada inspiració i cada exhalació. Inspira per un costat, exhala per l'altre costat, mentre vas comptant les rondes mentalment.
A la següent exhalació per l'esquerra, deixes la consciència de la respiració nasal, mental i el comptatge. I ara, amb un esforç de la teva voluntat, desenvolupa les sensacions que t'aniré dient. Desenvolupa la sensació de pes. Sents molt de pes. Sents el teu cos molt pesat, dens, quiet, molt pesat. Com si la teva densitat fos de ferro colat. Et sents molt pesat, molt pesada. Desenvolupa la sensació de pes, de molt pes. Ara desenvolupa la sensació de lleugeresa. Senta't lleuger, lleugera, com una ploma. Amb una mica de vent podries elevar-te del terra fàcilment. Sents molta lleugeresa. Molta lleugeresa. Et sents molt lleuger, molt lleugera. Quasi com per desenganxar-te del terra. Ara recupera la percepció del pes natural del teu cos. I ara desenvolupa la sensació de fred. Percep molt fred. Molt fred. Vas caminant descalç, descalça per un terra gelat i aire corrent. Estàs tremolant. Estàs glaçat, glaçada, gelat, gelada. Tens fred, molt fred. Molt fred. Ara desenvolupa la sensació de calor. Sents molta calor, estàs suant, caminant descalç, descalça per un desert, la sorra crema, el sol et fa bullir la sang, sents molta pressió al cap i molta escalfor. Sues. Sents molta calor, molta calor. Ara recupera la temperatura, la percepció de la temperatura natural del teu cos. Ara desenvolupa la sensació de tristesa. Nota molta tristesa. Sent la tristesa, senta't amb la tristesa a flor de pell. Sents molta tristor. Molta tristor. Ara percep la sensació de joia, d'alegria. Estàs molt alegre, molt content, feliç. Desenvolupa la sensació de joia, d'alegria. Ara recupera la percepció emocional equilibrada. I porta la teva consciència a l'espai frontal que es forma davant dels teus ulls. És un espai frontal gran, ampli, fosc, tranquil. Molt gran. En aquest espai visualitza les imatges que t'aniré dient. La flama d'una espelma encesa. La flama d'una espelma encesa. La flama d'una espelma encesa. Una rosa blanca. Una rosa blanca. Una rosa blanca. Una flor groga.
una flor groga, una flor groga, una cascada d'aigua, una cascada d'aigua, una cascada d'aigua, una gran pomera, una gran pomera, una gran pomera, una palmera alta, una palmera alta, una palmera alta, un arbre de mango, un arbre de mango, un arbre de mango, núvols rosats, núvols rosats, núvols rosats, núvols blaus, núvols blaus, núvols blaus, una nit estelada, una nit estelada, una nit estelada, la lluna plena, la lluna plena, la lluna plena, un cavall galopant, un cavall galopant, un cavall galopant, un elefant caminant, un elefant caminant, un elefant caminant, la sortida del sol, la sortida del sol, la sortida del sol, una posta de sol, una posta de sol, una posta de sol, onades a l'oceà, onades a l'oceà, onades a l'oceà, una platja de sorra blanca, una platja de sorra blanca, una platja de sorra blanca. Ara visualitza't davant d'una gran porta daurada que entra a una cova. La porta daurada s'obre i tu entres cap a dintre de la cova. Mentre t'endinses i vas caminant per dins, al fons veus una llumeta. Et vas acostant a aquesta llum i a mesura que t'hi vas acostant veus que és un ou daurat. I com més t'hi acostes, veus que dins de l'ou daurat hi ha una flama encesa. És una flama lluent, brillant i resplendent, i l'ou daurat desprèn una aura que il·lumina la teva cara. Et quedes mirant la flama de dins de l'ou, aquesta petita flama dins de l'ou daurat. I ara et disposes a sortir de la cova i et dirigeixes cap a la porta daurada. Vas caminant cap a la porta, cap a la sortida, i quan estàs a fora, la tanques. Ara porta a la consciència la teva resolució, el teu sankalpa. Repeteix-lo mentalment 3 vegades, amb consciència, amb confiança, amb determinació. Ara sigues conscient de les sensacions olfactives, de les sensacions que perceps, de les olors, del gust de la teva boca.
Percep el so de la teva respiració. Percep les vibracions que hi ha al voltant en aquesta sala. Identifica cadascuna d'on ve. Sense afectar-te, continues també identificant totes les vibracions que percebis de fora d'aquesta sala fins que arribis a la més llunyana. Percep el contacte del teu cos amb el terra, el contacte del cap amb el terra, de les espatlles amb el terra. Percep el contacte del braç dret i el dors de la mà dreta amb el terra. El contacte del braç esquerre i el dors de la mà esquerra amb el terra. Percep el contacte de tota l'esquena i la columna amb el terra. Sigues conscient del contacte de les natges amb el terra. De la cama dreta i el taló dret amb el terra. De la cama esquerra i el taló esquerre amb el terra. Contacte de tot el teu cos amb el terra o inconscient. Ben conscient també de l'espai que ocupes en aquest lloc. Visualitza el teu cos en aquest lloc. Del company, de la companya que tens a un costat o a l'altre. Recorda com és aquest espai. Recorda el terra, com és el sostre, les parets, tots els objectes d'aquest lloc. Recorda com és a fora, a l'exterior. Visualitza cap a quin costat tens posat el cap. I pensa quina hora deu ser aproximadament. Quin dia de la setmana som? Del mes? De l'any? I ara porta la consciència als dits dels peus i els vas movent. Els dits de les mans i els vas movent. Consciència al cap i el mous a un costat i a l'altre. Continua movent tot el cos. Exterioritza les percepcions, la ment, les sensacions. Pren-te el teu temps. La pràctica de Yoga Nidra s'ha acabat. Hari Om Tat Sat. Prenent el teu temps que necessitis per retornar la consciència cap a l'exterior. I quan estiguis a punt, tombaràs cap a un costat tot el teu cos i t'asseuràs en postura de meditació.